L'exposició que avui tenim és el fruit del projecte aquest de Bostik Visions. I bé, és tan senzill com interpretar cada fotògraf a la seva manera com va veure o com va viure l'entrada a la fàbrica Bostik. La fàbrica Bostik aquesta va estar durant molts anys abandonada, després deixada en l'oblit, i aquí va ser quan vam entrar nosaltres i vam fer la recuperació aquesta. I llavors, clar, dels 12 participants que hi ha aquí en aquesta exposició, són 12 maneres de veure i viure la Bostik. El col·lectiu són 16 fotògrafs, en aquest cas aquí en són 12, i tal com dius, cada un el que fem és un projecte amb un criteri comú, en aquest cas seria la nau Bostik, i cada espai de la nau Bostik té una manera diferent de treballar-lo. Cada autor ha estat molt lliure d'expressar la singularitat que ha tret del seu espai, i el que ha fet és portar-lo aquí. Cadascú ha fet diferents tècniques. Per exemple, hi ha un parell d'autors, entre els quals hi soc jo, que hem reciclat materials que hi havia a la Bostik. D'altres han sigut més una vessant filosòfica, d'altres han sigut més conceptual. Vull dir, cada fotògraf o cada artista ha tret el seu suc, i espero que la gent disfruti i també li tregui el seu suc.